Benvinguts al Friki Online càpsula 1100. Avui tenim format diferent perquè anem a fer petites comparacions entre tres edicions, les dues noves, la de Delirium, Espacial, i la de Dark Horse. Aquestes són les dues edicions que han sortit ara, en francès i en anglès, i aquesta és l'edició mítica de Tutine Editor en castellà, ¿vale? Hijos del Fuego, aquí directament ens diu Den, i aquí Richard Corben d'Entres les Enfants d'Ife. D'entrada, l'edició clàssica, després compararem una mica el tema colors, que sempre porta molt loco a la penya, i jo em perdo. D'entrada, l'edició espanyola, la de Tutine, amb aquesta coberta, que també va servir per l'edició francesa, si no m'equivoco, l'antiga. Aquí aquesta doble guarda que tenim, aquesta il·lustració sencera, i directament la història. D'acord? Tenim directament la història amb un paper satinat, força bo, i la història neta, sense les cobertes, i ja està. O sigui, teníem supernet. El deixem aquí a part. Anem a comparar una mica aquestes dues, són les noves, que porten més extras, etc. D'entrada, aquesta, com que és l'edició especial de Delirium, porta la guarda aquesta de tela, el cofre que en diuen, de tela. Les cobertes d'entrada són diferents. Aquí no porta cofre de tela, però sí que porta guardes. Mirem per davant, mirem per darrere. Aquí, a més, veiem Dark Horse i Fantagor Press, que és l'editorial del mateix Corben, i aleshores, si traiem, tenim la coberta neta. S'han escollit dues cobertes diferents. A mi m'agrada més aquesta, però les dues són potents. Anem cap a dins. Aquí tenim la mateixa guarda que teníem a la de Tutine, ¿vale? I aquí també. El format, evidentment, més petit. La de Tutine seria a l'entremig. O no? És igual. No, una miqueta més gran, la de Tutine. Si veiem aquí, és una miqueta més gran que la de Dark Horse. I, evidentment, la diferència de tamany o de mida entre el que seria l'edició de Dark Horse i la de Delirium. Com bé deia, guardes iguals, passem aquí ja varia, perdó, no, aquí tenim això, que ja ens varia, aquest fons blau, aquí seguim amb dent a seques, aquí ja ens va dient dent 3 el Richard Corben, i aquí utilitzen la il·lustració, cosa que no m'agrada massa que fan la gent de Dark Horse, són aquestes emmarcs, aquestes emmarcacions en daurat, que a mi no em convencen, però aquí tenim la il·lustració de coberta, la mateixa que teníem aquí, i el títol, Den 3, volum Children of Fire, Richard Corben, i un índex. L'índex aquí és molt més extens perquè porta més extras, encara que aquí hi ha coses diferents que són molt interessants en el de Dark Horse. El paper és un paper també satinat en els dos. Comencem amb la introducció de Matt King, la mateixa, però canviant el que són les il·lustracions. Aquí les posen netes, han fet una tria diferent d'il·lustracions. Aquí els ocupa aquestes dues pàgines i aquí aquestes dues. Canvi d'il·lustracions i amb aquests marcs, que ja us dic que a mi m'agrada més veure la il·lustració neta, però això és una cosa molt personal. Part 1, Children of Fire. Primera part, Enfants d'Ife, aquí tenim la il·lustració, aquí ja va sec. Aquí torna a posar-nos la il·lustració i aquí ja comencem la història. Comencem la història normal. A la Dark Horse jo la veig un pèl més saturada, de colors. Si posem així, a part de la mida, la veieu que té un punt més com de magenta. Bueno, aquestes són també pijades, o sigui que estan molt bé les dues edicions. Fixeu-vos com canvien una mica els tons. No sé si s'aprecia bé, però sí que canvien aquí. És com més vermellós, tot això, aquí ens va més a ocres. Bé, anem a buscar un canvi de capítol. Aquí hem fet un canvi de capítol, que seria el 2, de segona part, i aquí busquem com ens fa la segona part. Aquí sense il·lustració, il·lustració interna, i aquí blanc i negre.
Anem ja directament als extras. Anem al final, anem als extras. Ui, que faig spoiler d'extras. Vale. Anem als extras. Aquí aquest epíleg. I aquí la metamorfos de Kill i Mal, de José Villarrubia. Els dos iguals. Aquí amb il·lustracions, aquí sec el text. El restaurant Den, també de José Villarrubia, també el trobem igual en els dos. Aquí sí que trobem les mateixes reproduccions que tenim aquí, perquè ens parla aquesta restauració de colors, i aquí també. Aquí tenim aquesta càpsula temporal que ens diuen, que és aquest article de Jean-Pierre Dionnet, que va sortir a la revista Zoom. Jean-Pierre Dionnet, recordem, un dels responsables de la Metal Hurlant, de la creació de Metal Hurlant i de les Humanoids Associés, un article on Dionnet descobreix a Corben. Aquí una cosa que no tenim aquí i que vaig trobar molt interessant, que és, recordem que Children of Fire es va publicar a Fantagor Press amb grapa. Doncs això eren els extras que portaven les grapes, d'acord? Aquí tenim tots els extras de cada número, qui anunciar-nos els tercers, les cartes de lectors, il·lustracions de Corben, tot això aquí no ho tenim. Aquí, en canvi, no tenim tot aquest article de Dionnet. Anem a la galeria, aquí, com bé deia, aquests marcs i en negre. Molt més fosques les reproduccions, en aquest cas, es nota molt, La reproducció és molt més fosca. Tot això, el de Tutany, no teníem res d'això, no teníem aquestes cobertes, només teníem el còmic. I, a veure, aquí totes les il·lustracions netes, aquí tenim les il·lustracions netes i aquí les cobertes. Les il·lustracions netes les trobarem més endavant. Aquí també Brut, diferents pàgines, molt més fosc, i, evidentment, més petit. Aquí tenim moltes més pàgines en Brut, fins i tot aquestes colorejades directament per Corben a mà, per dir-ho manera, i Brut de totes les pàgines interiors. Aquí, tornem enrere, tenim també les que ens havíem trobat, ara les he perdut, aquí, que ens havíem trobat aquestes il·lustracions aquí. Doncs aquí també en trobem alguna d'elles, ens les anem trobant, molt més fosca aquesta edició. I aquí tenim una il·lustració diferent, aquesta de la coberta de Dark Planet, una pel·lícula que va fer Corben superindependent. Doncs aquí la coberta del VHS que va sortir en aquells moments i la il·lustració sencera de la coberta. Això no ho trobem aquí. I aquí ja hem acabat amb aquesta biografia i les guardes que tanquen. Aquí no tenim aquesta coberta, tenim menys reproduccions de Brut, però tenim Grimwith, aquí una introducció que no teníem allà d'aquesta primera aparició de Den, i aquí la primera aparició de Den dins d'aquest fanzine del Grimwith que es va publicar als Estats Units. Aquí uns canvis de colors de l'edició que va sortir després ja recopilada, o fins i tot la que va sortir dins del 1984. El bitxoquet era verd, després va ser blavós, si no m'equivoco, o vermellós, ara no me'n recordo, i al final, igual que en allà, la biografia de Corben. Bé, espero que us hagi servit per saber o decidir quina edició us interessa més. Aquesta és difícil de trobar, potser no tant, perquè no és dels més difícils, Children of Fire, dels Hijos del Fuego de Corben, però aquestes dues sí que les trobareu al mercat. Aquesta amb l'edició nova, que no sé exactament com és, que no és l'edició especial Berkami, que l'edició Berkami suposo que més pot trobar, però serà més difícil, i aquesta és la Dark Horse. Doncs vinga, ja ho sabeu. Segon capítol de 3 de Hijos del Fuego d'en 3 de Richard Corben. Demà seguim. Salut i a llegir còmics.